Bon dia, Tothom. Benvinguts. Welcome back to Flirting with 40. Today, we're going to read another chapter of The Little Prince in Catalan. The title of The Little Prince in Catalan is El Petit Príncep. Anem! Capítol 2. O sigui que ha viscut sol, sense ningú, amb qui de veritat poder parlar, fins que vaig tenir una bària al desert del Sahara fa 6 anys. S'havia trencat alguna cosa del motor. I com que no anava amb cap mecànic ni amb cap passatger, em vaig preparar per mirar de fer tot sol una reparació difícil. Per mi era una qüestió de vida o mort. Amb prou feines tenia aigua per beure per 8 dies. La primera nit, doncs, em vaig adormir a la sorra a 1000 milles de cap terra habitada. Estava molt més aïllat que un nàufrag en un rai al mig de l'oceà. O sigui que imagineu-vos la sorpresa que vaig tenir a tranc d'alba quan una veueta molt especial em va despertar. Deia, si us plau, dibuixa'm un bé. Dibuixa'm un bé. D'un bot em vaig posar dret com si m'hagués caigut un llamp. Vaig fregar-me bé els ulls. Vaig mirar bé. I vaig veure un jovenet realment extraordinari que m'observava amb aire greu. Aquest és el millor retrat que més endavant vaig arribar a fer-ne. Però el dibuix, és clar, té molta menys gràcia que el model. No és culpa meva. Les persones grans em van desanimar de la carrera de pintor quan tenia 6 anys i no havia après a dibuixar res, a part de les boes tancades i les boes obertes. Així doncs, em vaig mirar l'aparició amb els ulls espatanats de sorpresa. No heu d'oblidar que estava a 1000 milles de cap regió habitada i aquell jovenet no semblava ni perdut, ni mort de cansament, ni mort de gana, ni mort de set, ni mort de por. No tenia res que fes pensar en un net perdut al mig del desert, a 1000 milles de cap regió habitada. Quan finalment vaig poder parlar, li vaig dir, «Però, qui fas aquí?» I vas repetir amb molta calma, com si fos una cosa molt seriosa, «Si us plau, dibuixa'm un bé». Quan el misteri és massa impressionant, no atreveixes a desobeir. Per molt absurd que em semblés a 1000 milles de qualsevol lloc habitat i en perill de mort, em vaig treure'l de la butxaca un full de paper i una ploma. Però, aleshores, vaig recordar que més que res havia estudiat geografia, història, càlcul i gramàtica, i vaig dir al jovenet, amb una mica de mal humor, que no sabia dibuixar. Em va respondre, és igual, dibuixa'm un bé. Com que no havia dibuixat mai cap bé, vaig tornar a fer, per a ella, un dels dos únics dibuixos que sabia fer, el de la boa tancada. I em vaig quedar de pedra en sentir que el jovenet responia, no vull cap elefant dins d'una boa tancada. Una boa és molt perillosa i un elefant ocupa molt de lloc. A casa meva és molt petit. Necessito un bé. Dibuixa'm un bé. Aleshores, el vaig dibuixar. Se'l va mirar amb atenció i va fer, no, aquest està molt malalt. Fas-ne un altre. Vaig dibuixar. El meu amic va somriure amablement, amb indulgència. Ja ho veus, no és cap bé. És un marà. Té banyes. O sigui que vaig tornar a fer el dibuix, però fou rebutjat, igual que els anteriors. Aquest és massa vella, vol un bé que visqui molt de temps. Aleshores, perdent la paciència, neguitós com estava per començar a despuntar el motor, vaig fer aquest dibuix amb 4 gargots. I vaig engegar, això és la caixa, el bé que vols és a dins. Però vaig quedar ben parat quan vaig veure la cara del meu petit xutxa s'il·luminava. És exactament així que volia. Et sembla que necessita molt herba aquest bé?
Per què? Perquè a casa meva és molt petit. Segur que en una hora prou t'ha donat un bel molt petit. Va vinclar el cap sobre el dibuix, no tan petit. Mira, s'ha dormit. I va ser així que vaig conèixer el petit príncep. Moltes gràcies per llegir amb jo avui i ens veiem la pròxima vegada. Ciao, ciao.